Bueno, el primer vídeo de 2022. El primer vídeo del darrer dia sense a París. Que estem bé. Que estem bé? Acaba. El dia, com ho he dit antes? Si no, reinicia. Debería sense a París Antes de debería fer, sense a París. No s'acaba de dir. Vamos. El primer dia sense... El primer día y el último. Bé, la qüestió. No anem cap al Museu d'Orsay. No tenim hora, però vamos, anirem cap allà. No tenim tampoc pressa. Anirem cap allà i, bueno, després del Museu d'Orsay pues, improvisarem alguna cosa mentre que feim. Tenim les entrades a la Torre Eiffel a les 4. No, era a les 4. Així és que res, anem a improvisar un poquet també avui. Estem bastant cansats, així és que anem a veure com no va el dia. Anem cap al Museu d'Orsay. Bueno, aquí estem en el Museu d'Orsay. Bueno, aquest ha estat el nostre dinar d'any nou. Bueno, anem caminant ara cap a la torre, vale? Perquè tenim horari de pujada a les 4, si no vaig malament. I res, ara anem cap allà. Avui fa un poc de fred, és que crec que passarem fred a dalt, però bueno, nos toca pujar-la. Ja estem aquí a dalt, a la Torre Eiffel. Fa una fretada a l'hora. I bueno, les vistes... He gravat un parell de panoràmiques a diferents bandes de la torre. I bueno, estava molt guai, el que fa molt de fred. Bueno, hem estat aquí ara en el Louvre, que hem passat per davant, està tancat, lògicament, ja veus la Nòria, i res, aquesta és el darrer vespre a París, i ara anem cap a l'hotel perquè estem agotats. És que, bueno, fins demà.